Són espais creats en plena ruta templera i hospitalera, el nucli medieval de l'Espluga de Francolí. Els tallers de creació artística habilitats en ple centre històric, en aquests moments desocupats, tindran a partir d'ara un nou destí, la residència artística de creadors vinculats al Festival Internacional El Vi Fa Sang, especialment Teatre Criminal. L'esdeveniment dedicat a la novel·la negra presentarà aquest any el nou certamen de projectes teatrals El Vi Fa Sang. Estarà becat pel Museu de la Vida Rural, principal escenari del festival. Farà una convocatòria d'una beca que tindrà una part econòmica, que és la que dotarà el museu, i una altra part, aquesta, l'estada en un espai determinat, que a més una zona que té unes vistes molt boniques sobre l'Espluga i sobre les muntanyes, i per poder fer l'activitat creativa. No? Creiem que és una, també és una novetat important i que pot estar bé. No? L'anunci s'ha fet durant la presentació a Tarragona d'un festival que del 5 al 7 d'abril celebrarà la seva 5a edició. Únic al sud de Catalunya, comptarà amb una quarantena d'autors i autores i editorials, també persones lectores i aficionades a la novel·la negra i criminal d'arreu del país. Constatem, prenem el pols, el que és la novel·la negra, i això ens confirma que té aquesta bona salut, encara que estem parlant d'una novel·la on hi ha morts, és una novel·la que té bona salut, però i que per tant doncs, això es manifesta amb aquesta voluntat i amb aquestes ganes de l'Ajuntament de poder seguir apostant-hi i de mirar-ho d'anar-ho canalitzant. Per tant, des dels Serveis Territorials de Cultura, felicitar i agrair a l'Ajuntament de l'Espluga per aquesta iniciativa de la qual estàvem orfes. Centrat en la temàtica dels baixos fons i amb nous atractius adreçat als joves, el festival mantindrà el maridatge amb el vi de la DO Conca de Barberà. El Vi Fa Sang és ja un referent cultural al territori.